I buenas, acabem de gravar el nou indònim de l'altre i ara estem fent este vlog perquè mos ha passat algo molt random i molt preocupant. Per segona vegada mos han tornat a deixar les matrícules quan gravàvem anant per carretera i l'hem tornat a perdre una! Hem perdut la matrícula. Hem perdut la matrícula d'avant. Vaya liada. Anem a buscar-la perquè si no, mare... Per tot el recorregut que hem fet... Lo que mos han costat, joder... Tela. A veure si la trobem, perquè... Esperem que sí, tio, perquè si no... Si no, vaya liada. I el damunt és que hem conduït un munt de quilòmetres en les matrícules nostres. I una s'ha aguantat, però l'altra... s'ha aguantat. Se l'ha I fotut. la gent no ha dit flipar en això, perquè ja hem flipat nosaltres com no hem donat compte, imagina't que la de més gent. Ei, però tenim bones vibracions, eh? Tenim bones vibracions, a veure si la trobem. Això no és cap fake, eh? De veritat, no és cap fake. l'hem perdut. L'hem perdut És que... per segona vegada. Mare meva. Anem a veure si la trobem. A fons. Sí. És allò que brilla és la matrícula? No pot ser, tio. No. Si ho és, seria... Què és la matrícula? Oh! Que és la matrícula? Corre. Anem. Corre. Com fotes que és la matrícula? Què dius? No! Està viva! Està viva, tio, està viva! Per Mos ha segona aguantat, tio. vegada que la perdem, saps? Pensava que no ho trobava, però hem tingut esperança, però al final hem trobat, Uah, tio, l'hem trobat. Que espectacular, La segona vegada que perdem. La segona, tio. I ha aguantat com una campiona. Al final tindrà més vides que un gat, això, Al final, quan d'això, quan la venguéssim, això serà un tòtem, eh? Això serà un tòtem. Sí, això... que és una matrícula èpica, si no la perdem ni de conya. Té més vides que un gat, aquesta matrícula, jo no ho entenc. Bueno, contem que en tingués 7, ara de moment encara li queden 5. Sí, de moment aguanta, Bueno, me'n tornem. no sé com l'hem trobat, sempre la trobem el moment que parem de gravar, estem conduint. Sempre, tio. Mare meva, però bueno, ho hem aconseguit. Vos esperem al pròxim videoblog. I tant, mira, m'ha sorgit així, teníem que trobar la matrícula. Ha sigut random, no teníem pensat fer este videoblog Però encara, bueno, aquí l'hem ficat. Ja tenim el nostre videoblog, esperem que us hagi agradat. Sí, mira. Doneu-li un like per a saber que us ha agradat, vale? La matrícula, hashtag la matrícula ha sobreviscut. Que vagi bé.